Ara ajuda'm a buscar les pastilles, vine. Ajuda'm a buscar les pastilles. Un got de llet ben calentona i s'adormirà de seguida. David, afanya, ja no veurà els llums del Peris. Un moment, ja estic. Policia? Sí, miri, els truco perquè em sembla que han entrat a robar la farmàcia d'aquí al davant. La farmàcia Vidal. Sí, del Bar Peris, jo sóc l'amo. David, corre, anem-se'n. Un moment, collons, que ja acabo. Mira, molt bé, ja t'ho faràs, jo me'n vaig. Núria, ja estic. No corris, no, fill de puta! Però què dius? Tu estàs delirant, és que... Ah, sí? I què és això? És un deliri, també? És teu, no? A veure si endevines on l'he trobat. Molt bé, me'n vaig a dormir. Tu no te'n vas enlloc fins que ens expliquis què has fet. Tu i la Núria vau marxar... La Núria no hi té res a veure. M'estàs acabant la paciència. Ah, sí? Tu i la Núria vau marxar junts. La Núria tampoc no ha anat a dormir a casa. I l'Adrià està... Doncs a prendre pel sac, aquell vell. A prendre pel sac tots vosaltres, collons! Però tu què t'has pensat? A la teva mare no li parlis així, Però deixa'm estar! Però tu t'has vist com vas? T'has vist? Què t'has pres? Estàs drogant, no? Bla, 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 bla. No, ja has acabat, ja o no? Eh? Què et passa, tu? Que ja no respectes res, desgraciat de merda? Desgraciat? Tu sí que ets un desgraciat. Oh! David, què t'has tornat boig o què? Peris. Fot el camp d'aquesta casa ara mateix si no vols que t'estampi contra la paret. Peris. Que no et vull tornar a veure, collons! Fora d'aquesta casa! Doncs tranquils, que no em tornareu a veure mai més. N'estic dins els collons de vosaltres! Què penses fer ara? Núria, a mi m'han fet fora de casa i tu no estàs fins als collons de la teva família. Doncs podem anar a València. Ara és l'època de la taronja. Què vols, anar a collir taronges? I per què no? Allò està ple de moros i si ells ho poden fer nosaltres encara ho farem millor. Però si paguen una misèria, David. Això és culpa dels moros, precisament. Però és que segur que hi ha pagesos que s'estimen més a que facin d'aquí. Va, que no t'enrotllis, David. Doncs si no vols anar a collir fruita és igual. Podem fer una altra cosa. Mira, podem anar a repartir pizzas, podem repartir propaganda. Però estaríem junts. Va, tia, fotem al camp. Però que no veus que tot això que estàs dient no té sentit? Però aquests dies hem estat junts. Sí, perquè necessitava sortir i distreure'm. Però jo em pensava... David, la vam cagar. Però jo t'estimo, Núria. Però jo no, David. Som amics i tu i jo mai no Què passa, podrem... que a la nena li sembla poca cosa, no? David. Ves a la merda! D'anar en compte. Sense enxampa ens fotran les coses pel cap.
Tu deixa'm a mi. He trobat en situacions pitjors. El reporter intrèpid. El que tens és enveja. No et diré que no. Has voltat per mig món? Quan surt el llibre? Trigarà. He fet més de 5.000 fotografies. Costarà fer la selecció. Ui, selecció? Podria ser una trilogia. O una col·lecció. Rutes de la mala vida. No canviaràs mai. No com tu. Tant parlar en compte de les ties i ja ho veus. T'he ben agafat pels collons, la... Com es diu? Laura. Ara que si ja comences a amagar-li coses, això és bon senyal. Mira, som. Vas! Doncs ara anirem sense fotos de les baralles, oi? Passa! Falla! Fill de puta! ¿Aquí a la matrícula? No. Qui era? No ho sé. Però per si de cas acaba en la festa. Algú ha xerrat més del compte. M'agradaria saber qui és per capar-lo. Estan molt bé, Són molt maques. Gràcies. Però em penso que la meva mare tenia raó. Em sembla que no trobaré feina. T'han enredat? Primer tot era molt fàcil, però ara diuen que no hi ha feina, que ara no és l'època, això i allò. Sempre pots anar a una altra agència. O buscar una altra feina. Sí, els diaris estan plens d'aquests anuncis, però no n'hi ha cap que m'acabi de... A veure. Que fort. Quina passada. Veig que torneu a ser amics. Ja has vist això? Encara acabaràs a la presó. Cago la mare que va parir! Què penses fer? Destrossar tots els diaris de Barcelona? Aquell fill de puta només sap tocar els collons i dir mentides, hòstia! Has de vigilar amb qui vas. Això digue-li a la teva mare, no? Què dius de la meva mare? Que s'ho fa amb un puto moro, dic! I a tu què t'importa? Però no em diguis que t'és igual que aquell moro es folla la teva mare. Què? Què passa? Ja n'hi ha prou! Va, contesta'm! És una merda! I tu què? Vés a consolar-lo? Va, Marta, corre! Ja saps com tenir-lo content, no? Ja no em fas mal, imbècil. Els de sos racisme l'han identificat. Té judicis pendents. Ell i la seva colla es dedicaven a anar pel parc de la Ciutadella pallissant immigrants. De poc que no mataran un nigerià. Si la policia no fa res contra aquesta púrria, algú ha de sortir donar la cara, no? Donar la cara? Si el van enxampar que estava a punt de fotre el cap. No és veritat! Té contactes amb els fatxes de mitja Europa. L'Àngel té molts amics. I quan sàpiguen que ha sigut tu que ha muntat aquest merder, sabràs el que és bo. Penses que tinc por? Si no tinguessis, no hauries firmat amb un pseudònim, Marcel. Com t'he de dir que ho he fet per tu, imbècil? Tu seràs el primer de rebre. Tu els has ficat la policia rere el cul. Jo no he fet res! Ah, no? Doncs explica'ls com vaig saber on es feien les baledes de gossos. Llest? Ets un boques. Només vaig haver de parar l'orella quan quedaves amb el burro del teu amic Àngel. Ets un fill de puta, Marcel! Pega'm. Pega'm ara que estàs sol, vinga. Vigila'm el que trenques, encara ho hauràs de pagar. Ja t'ho he explicat. Aquestes coses s'han de denunciar. I si el meu germà té problemes? El teu germà no surt a les fotos. Ja per allà. Hola.
estigués enfadada. Si el desgraciat de l'Àngel delat el David a la policia, Si els seus amics descobreixen qui ha escrit l'article... Tot això no passarà. I això li servirà al David per veure amb qui s'està embolicant. Vindràs a veure el partit? No puc. I encara que pogués, tampoc no vindria. Vinga, nois, atenció. Menys xerrar i pareu atenció. La tàctica. Ja la sabem, Peris. Tocar la pilota, pim-pam, que corrin ells, pressionar per tot el camp i sortir al contraatac. Molt bé, doncs que ningú faci la guerra pel seu compte. La clau de l'èxit és disciplina, disciplina i disciplina. Joc ràpid i sense entretenir la pilota. I totes cap a l'Ivan i cap al Juari, entesos? Diu el Quim que si hi ha alguna baixa podré jugar. Ja em sé, i tant que sí, pel que pugui passar, tu al meu costat. Escolta, Peris, que m'han dit que aquests tios són bons, que n'han fitxat un de nou que... Tu siempre negativo, mai positivo. ¿Me estás imitando? ¿Qué pasa?